Podem començar per on vulgueu, s'han parlat, s'han esmentat, s'han detallat tantes coses que costa, aquesta tensió entre... costa decidir quines són les rellevants per començar, perquè totes ho són. Jo crec que tots quatre us heu explicat de manera fantàstica, molt didàctica, que tot està ben entès, però és veritat que poden sorgir dubtes, sobretot incerteses, aquesta tensió amb la que haurem de conviure durant un temps entre sobirania alimentària i sobirania energètica fins que ja deixi de ser tensió i esdevingui una realitat possible. Això ha sortit, diguem-ho clar, també el poder de les elèctriques i el seu paper de lobby per intentar que l'energia es gestioni d'una determinada manera i no d'una altra, i per tant per evitar en la mesura del possible la generació d'energia descentralitzada i distribuïda, que portarà com a contrapunt un necessari empoderament social i polític, és a dir, de la ciutadania. Això ha sortit d'una manera o d'una altra, llarg tot el matí. La importància d'aquesta convivència possible, malgrat el que es digui, entre paisatge i noves infraestructures energètiques que tenen un impacte evident, però que és possible. No oblidar que la crisi energètica va acompanyada també, o al costat n'hi ha una altra igualment rellevant, que és la crisi de la biodiversitat, i això és molt important tenir-ho present. En fi, moltíssimes coses, una de les darreres que ha comentat en Pere, també molt rellevants, i que potser seria bo d'anar recordant per combatre aquells qui utilitzen aquest argument fàcil i senzill, però molt punyent, perquè fa forat, que és a dir, bé, com que això del paisatge és una qüestió personal, individual, i entre gustos no hi ha disputes, doncs mira, tu, no em vinguis amb històries i tirem bigues. No, justament no és així. És veritat que tots percebim el paisatge amb una sensibilitat i una motxilla diferent cadascun de nosaltres, però els valors del paisatge, i el Consell d'Europa ens ho demostra a través del Conveni Europeu, i tots els països europeus amb els que ens estem emmirallant en l'àmbit de les polítiques renovables, són justament, curiosament, que és aquí, potser en Ramon li va faltar dir-ho això, són aquelles nacions, aquells estats que han també paral·lelament estat capdavanters en l'àmbit de les polítiques públiques de paisatge. Ves per on? Els mateixos que són els primers en impulsar les renovables solen ser els primers en impulsar polítiques de paisatge. Bé, això vol dir que els valors del paisatge són objectivables i poden ser objecte de consens social, a més de científic. Per tant, moltes coses, des de les més generals a les més concretes, i us deixo la paraula i a vosaltres i a vosaltres, perquè si no tornaria a pecar del mateix pecat. Val més que calli i obro a vosaltres. Maria, endavant. Jo tinc una pregunta per l'Anna, una per Lluís i una per Pere. L'Oriol. L'Oriol ja ho coneixes massa. Si podeu, com us deies, intentar ser breus, així tots podreu participar. L'Anna, el 20% de les empreses de participació estan al 20%, però en aquest 20%, quan una empresa pot oferir en un municipi o un micropoble la participació i li diu que aquest 20%, aquesta participació ha de ser a partir de 10.000 euros, això ja per mi no és participació, és prendre la pèl. S'hauria d'acotar d'alguna manera. Pregunto si es té en compte. Lluís Amat, en l'ordenació i integració dels parcs eòlics a l'Alt Empordà que s'ha fet, sí s'ha tingut en compte l'estudi que va fer l'Institut Cerdà, que va pagar la Diputació, l'Ajuntament de Figueres i el Consell Comarcal per ubicar-se en el seu moment i que va quedar tancat en un calaix i tampoc no ens van fer autocars i per poder-ho. I quina altra tenia? No, en Pere li volia comentar que es parla d'ubicar les plaques i es parla dels abocadors, de no sé què, i en cap moment es parla dels pàrquings. Que seria un espai que només els cotxes encantats l'estiu de tenir l'obra de les plaques i mai surt una implantació de plaques en els pàrquings públics o privats, d'empreses o del que sé. Ja està. Molt bé. Doncs potser... Sí.
Perfecte, doncs seré molt breu perquè sí que té una resposta al que ens pregunta la Maria. És a dir, si tenim dos articles que ara mateix estan al Constitucional de la modificació del decret, són justament el 20% d'aquesta participació pública i el 50% de l'acord dels propietaris. És a dir, no podríem anar ni a condicionar més tant per cent, ni tan sols com hauria de ser aquest 20%. Per què? Perquè fent-ho de la manera més lleugera possible tenim aquest articulat al Constitucional i estem intentant negociar perquè ens ho acceptin, era impossible arribar més enllà. Per què? És que això, els que som independentistes, deixeu-me que ho digui així de clar, ho tenim claríssim. És a dir, el marc regulatori sempre ens l'imposarà l'estat espanyol i la Constitució en aquest sentit és com un llast perquè, clar, és aquesta subjecció a la normativa de l'Estat. Per tant, aquests punts, justament, que ens diferencien del model espanyol, a vegades ens posen com a exemple, és que Catalunya està a la cua d'Espanya. Ho sento, i a mi què? El nostre model no és el model espanyol. No tenim uns monegros, no tenim unes planures d'Extremadura, el nostre model ha de ser per força diferent. I en aquesta diferenciació del model hi ha coses que l'estat espanyol ens ha copiat, com les oficines comarcals de transició energètica, perquè ara estan fent la seva oferta de subvencions, i hi ha coses que ens escanyen tant com poden. I tot el que fa referència a l'oligopoli energètic és allà on tenim l'opressió més forta. Per tant, obligar aquests promotors, podríem posar aquest articulat d'obligar el 20% de participació. Dir com ha de ser aquesta participació, ja ens van desaconsellar que ho féssim. I tot i així, només dient que havien de fer aquest 20%, ja ho tenim a prèvia constitucional. Per tant, compartim el dolor que aquesta participació no pot ser més real, perquè de moment tenim aquesta llosa en comú. Per nosaltres hi ha articulat aquest decret que s'hauria ja d'evolucionar, però bé, d'alguna manera necessitem una mica més d'un any i mig. Lluís. Seré molt ràpid, Maria. Que ha hagut d'anar molt de pressa, com que hi és, i ja heu vist que podíeu accedir a l'estudi ja ho diu. És a dir, aquest estudi és una actualització de l'estudi de l'Institut Sala. És a dir, que quan es va encarregar, va guanyar la licitació molts d'enginyers, que és aquesta enginyeria, i llavors ho va fer a partir ja de l'estudi es va actualitzar. És a dir, no sé si respon directament, però sí, amb la idea que tens tota la raó, i ja ho deia també l'Oriol, que em pipa molt fer projectes i que vinin al calaix. La idea és que s'utilitzi. Totalment d'acord. De fet, és que no ho podia llegir tot, però en la diapositiva de les àrees prioritàries que posava hi havia els pàrquings, crec que hi era, i les pèrgoles dels pàrquings, perquè seria la manera. Hi ha alguns projectes que han passat per la ponència de renovables, per exemple, hi havia un de PortAventura i ara recentment un de l'aeroport, que precisament el que s'ha debatut i qüestionat és, en comptes de posar-nos en determinats espais intersticials, que també és millor que no pas posar-los en zones agrícoles, però per què no aprofita la pròpia infraestructura de l'aeroport o la pròpia infraestructura dels parcs? Llavors, moltes vegades hi ha aquella resposta de és que això no és econòmicament viable. Però estem parlant de projectes, o sigui, l'aeroport és públic, són llocs públics, i per tant seria bo que fossin demostratius que això s'ha d'anar a partir. I per tant, trobo molt encertat que són bons exemples, que els pàrquings, evidentment amb pèrgoles, perquè si no fes una amb els cotxes, però buscant aquesta compatibilitat és molt millor perquè tenim extensions de grans. Més intervencions? Endavant. Sí, jo volia fer una pregunta per l'Anna i em disculparé d'entrada perquè he arribat tard i no sé si ho has tractat en la ponència que n'he tingut alguns desistir. Per la implantació d'un parc fotovoltaic d'autoconsum per ús industrial substancialment, tota la tramitació es fa des d'Acció Climàtica, és així? Sí, amb una ponència única. Amb una ponència única. Per tant, ja no passa ni per la Comissió d'Urbanisme ni per Agricultura, és a dir, no és ja la tramitació habitual del que passava amb els projectes anteriors, sinó que tot queda concentrat en vosaltres ara, no? Acció Climàtica, que és el nostre departament, ara ja té Agricultura. És a dir, nosaltres ara mateix amb la forma de conselleria que tenim ja integrem Agricultura i sí que és veritat que també Urbanisme forma part d'aquest tràmit integrat. Per tant, quan la ponència ambiental demana els informes a totes les administracions, ja ho demana la mateixa ponència ambiental i el tràmit és únic només en Acció Climàtica. Perfecte. I des que entra el projecte, i en l'hipotètic cas que tot sigui correcte,
des de que entri a l'oficina de gestió empresarial fins a l'atorgament de la llicència o de l'autorització, el termini per tenir aquesta autorització, quin seria? Ara mateix hem aconseguit treure el primer projecte i parlo així, perquè m'agradaria vaig posar en relleu aquest fet de que fa un any i mig que estem treballant en agilitzar la tramitació, que és un pas clau també, creiem, sobretot per projectes d'autoconsum. Per tant, ara hem aconseguit treure el primer projecte d'aquest tipus, que justament tu comentaves, autoconsum en un sostre industrial, en 6 mesos. Per tant, de l'any i mig que era el tràmit quan vam arribar, crec que estem optimitzant això. Això no vol dir que tots els projectes siguin igual de ràpids. Enteneu-me que el que estic fent és un exemple perquè veieu que anem cap aquí. Per tant, el fet de passar del que era l'autorització en un projecte d'autoconsum que seguia el mateix procediment que els altres, a passar senzillament a una declaració responsable i poder començar ja el projecte, això el que fa és optimitzar molt els tràmits. Igual que ara quan es demana aquesta intervenció de les altres administracions, això no atura el procediment. És a dir, les altres administracions ja van donant la seva opinió, els seus informes sobre un determinat projecte, mentre totes alhora, és a dir, mentre el projecte pot anar caminant. Abans es feia seqüencial, primer a un, després a l'altre, quan aquest el tornava a l'altre. Per tant, l'administració és un drama de lentitud i això crec que ho hem d'acceptar perquè hem passat d'una administració segurament molt alegre a una molt garantista i per tant crec que hem anat d'un lloc del pèndol a l'altre. Hem de poder retornar amb una part més racional i això és el que estem intentant aplicar. Completament d'acord. Una suggerència pragmàtica total. I tant. Seria bo potser acabar-ho d'explicar en els ajuntaments perquè encara els ajuntaments t'ho fan tramitar a la vieja usanza, és a dir, et trobes en que d'alguna manera no, escolti, article 48 de la llei del sòl, no? De la llei d'urbanisme. Primer tramita-ho davant meu i després jo ja ho enviaré a la Comissió d'Urbanisme i després ens trobem que els particulars venen obligats a tramitar-ho per un conducte que després es demostra ineficaç o ineficient i a partir d'aquí ens trobem que es perd un temps important. Jo ho dic perquè això ens hi trobem a la major part dels ajuntaments. Seria potser interessant que des d'Acció Climàtica es fes algun tipus d'acció, ja sigui informativa, ja sigui el que sigui, per evitar aquesta disfunció. Hi ha un punt molt important, i crec que aquí avui l'exemplifiquem, la Diputació, Consells Comarcals, és a dir, quan jo he parlat de les oficines comarcals de decisió energètica i he parlat del plàter, he també dit que hi ha tota una part d'aquest tècnic que farà justament aquestes funcions. És a dir, hem d'acabar de coordinar tota l'administració, des dels municipis fins a la Generalitat, perquè puguem fer aquestes tramitacions tots plegats molt més àgils. És a dir, també fa un temps que hem començat a treballar amb urbanisme, perquè hem anat detectant on eren els diferents embussos i estem intentant treballar totes les administracions ja de la Generalitat, però crec que és molt important, tal com apuntàveu, fer aquesta feina també amb els municipis. Però això també passa perquè hi hagi un canvi del que seria el text refós de la llei d'urbanisme, perquè aquí també hi ha un canvi en el procediment. Els canvis a vegades no es poden fer així perquè tots ho veiem clar, sinó que s'han de modificar lleis. Però és absolutament encertat que cal fer un canvi i alleugerir aquesta tramitació per tenir més èxit, sobretot en aquesta part de transició que és la que més ens interessa, que és la particular de comunitats, la de les persones del país. Gràcies. El que dius s'anomena la finestra única, és a dir que... Sí. No, si la filosofia del decret és correctíssima, l'oficina de gestió empresarial i allà ho conductes tot, el problema després te'l trobes a la pràctica diària. S'ha d'explicar millor. Sí. Gràcies. Més intervencions? Podeu fer-vos també preguntes entre vosaltres. No cap al públic, perquè de fet no... Allà. Bueno, jo era per preguntar, ha fet una dada de 45, a partir de 45, diguéssim, ja ho decideixen altres països, i era per veure quins són els límits màxims quins són els límits màxims que tenim com a país per decidir sobre les energètiques. És a dir, si volguéssim fer el que es va plantejar ahir, més enllà de si és de grat o no de grat, el projecte Tramuntana. Podem fer-ho com a administració pròpia, tots nosaltres, o estem sotmesos al ser una colònia a les decisions d'un altre país? Ara et diré allò que m'agrada molt que facis aquesta pregunta.
perquè crec que és molt important que centrem bé on som i que a vegades fem aquest marc de realitat que segurament a tu i a mi ens causa bastanta repulsió, però no deixa de ser el que és. A veure, és a partir de 50 megawatts que això passa a tràmit a l'estat espanyol. L'estat espanyol va aprovar no fa massa un reial decret on se saltava, per exemple, tràmits ambientals amb uns determinats projectes, no en tots. Al principi va semblar una cosa molt esgarrifosa, quan tu llegies més bé l'articulat, doncs bueno, hi havia uns determinats projectes que nosaltres això no ho hem fet perquè no ho considerem així. Quins són els nostres límits? A veure, la certesa és que amb tots aquells projectes que creiem que aborden el que és la sobirania energètica dels veïns i veïnes d'aquest país, no tenim límit. És a dir, l'únic límit ens el posem nosaltres, en el sentit que constituïm ja comunitats, autoconsums compartits, cooperatives. Aquí no hi ha límit, perquè tots els projectes sempre estan per sota 50 megawatts. I justament quan modifiquem el decret, aquest el 24/21, ho fem per donar, és a dir, per posar catifa vermella a tots aquests projectes. Per tant, allò que implica a la sobirania de la ciutadania, en el seu propi consum energètic, aquí no hi ha límit. Què passarà amb la sobirania energètica del país? Evidentment ens caldran instal·lacions d'aquestes que qualifiquem com a grans. Grans per nosaltres és de 10 a 50 megawatts, perquè són les que realment hem de donar l'autorització com a Generalitat. Aquí encara tenim marge de maniobra perquè estan sotmeses a la nostra ponència ambiental, estan sotmeses a una sèrie de tramitació on la Generalitat de Catalunya amb uns criteris molt diferents de l'estat espanyol hi fem incidència. A partir de 50, i això ho hem estat observant els últims mesos, a partir de 50 se'ns escapa molt, és a dir, se'ns escapa del tot. L'única cosa que es pot fer és presentar al·legacions. I presentem al·legacions en tromba. El fet que tinguem aquest departament, es presenten al·legacions des de la Direcció General, perdó, des de la Secretaria d'Acció Climàtica, des de la Direcció General d'Energia, de la Direcció General de Patrimoni Natural, és a dir, presentem moltíssimes al·legacions i ho fem amb les mats, i ho fem en projectes grans en els quals no hi estem gens d'acord, ho fem en moltes qüestions. El cas que es fa això, bueno, sabem quin és el recorregut de les al·legacions. Per tant, en els projectes que nosaltres creiem que ens donaran aquesta sobirania ciutadana, crec que no tenim límit, tenim un marc català que és òptim. En els altres, bé, podem regular, però jo crec que s'ha d'entendre bé. Estem obligats com a Generalitat a donar tràmit, que no vol dir aprovar, sinó donar tràmit a tots aquells projectes que se'ns presentin, doncs, evidentment a tots, però de 10 a 50 megawatts. Si no hi ha cap impediment legal amb tota la ponència, al final aquest projecte passarà a la tramitació d'exposició pública i al final es farà realitat. Què passa amb els projectes grans? Què passa amb el tema Tramuntana? El tema Tramuntana, deixeu-me que sigui clara, el parc eòlic Tramuntana no existeix, és una operació de màrqueting. I no ens penseu que m'he volgut l'enteniment, perquè bàsicament ahir es va dir com el contrari. És a dir, ara mateix, què hi ha? El que hi ha ara és el que se'n diu el POEM, és a dir, l'estat espanyol està intentant aprovar un pla d'ordenació marítima, aquest anomenat POEM, que determina una pastilla en el mapa, una mica és allà on la gent del Tramuntana han situat el seu parc eòlic, però aquesta pastilla en el mapa encara no té propietari. És a dir, i s'han sentit noms de projectes al Tramuntana, que és el que han fet aquesta operació de màrqueting brutal, però se n'han sentit d'altres. No és que siguin projectes que s'aniran solapant en aquest espai del Mediterrani, és que aquesta pastilla del POEM se la disputaran amb subhasta pública aquestes empreses. Què hem fet nosaltres? Intentar condicionar la subhasta pública. És a dir, hem dit al Ministeri per activa i per passiva que nosaltres no donarem suport a cap projecte que no tingui línia soterrada, submarina i terrestre, a cap projecte que no tingui uns estudis previs correctes d'afectació a la biodiversitat en flotant, perquè ara mateix els estudis que hi ha són d'afectació a la biodiversitat amb cimentats. Per tant, no hi ha encara estudis sobre afectació en flotant. Per tant, hem intentat condicionar la subhasta pública que l'Estat traurà quan hagi aprovat el POEM. Per tant, quan es diu que el Tramuntana ja és un fet, això és un fet absolut.
És a dir, el Tramuntana el que ha fet, aquesta empresa Sener Blue Float, que s'han ajuntat una empresa catalana i una empresa que treballa al Mar del Nord, diguéssim, és fer un projecte de màrqueting brutal. És a dir, ens han colat en el nostre imaginari com si el Tramuntana ja fos una realitat. Que Parc Tramuntana és el nom de l'empresa, no és el nom del projecte, és l'empresa. Sí, és la Junta. Sí, és el Parc Tramuntana no és un projecte. No és un projecte, és a dir, el projecte és Sener Blue Float, però vull dir que ells estan allà treballant amb el territori, parlant amb els pescadors, parlant amb els agricultors, parlant amb els càmpings, com si això ja fos una realitat. I és que nosaltres fa temps que ho anem explicant. Ara mateix hi ha coses del Parc Tramuntana, aquest, que estan bé, perquè ells proposen soterrament de línia, però és que ningú ens assegura, ningú, que aquesta companyia sigui qui tregui el concurs. Perquè si quan l'estat espanyol ens va dient farà aquesta subhasta en funció econòmica, és a dir, si només miren la part econòmica, aquest projecte Tramuntana és el més car de tots, justament pel soterrament de línies. Per tant, pot ser que tregui la pastilla del poem de la part, diguéssim, mediterrània nord de Catalunya, una altra empresa. Hi ha una empresa d'aquestes que es presenta amb una estació transformadora marina. És a dir, nosaltres que ho anem veient tot el que va entrant, hi ha algun projecte d'aquests que és extremadament esgarrifós, perquè una plataforma marina davant de la costa, com a estació transformadora, a part dels aerogeneradors, que això a algú li poden semblar més o menys bé, els renders aquests que circulen, alguns estan més o menys calculats, algú li pot semblar molt impactant, des d'algunes zones esvorat, des d'altres no. Tot això forma part una mica d'aquesta visualització de si, el doctor Polco deia, ens veiem capaços d'assumir que davant d'Empúries ha d'haver-hi això? No. Necessitem, segons la prioritat, 3 gigawatts d'eòlica? Sí. Com ho fem? Tot això són preguntes, però el més important és que tothom tingui clar que encara l'estat espanyol no ha aprovat el POEM, és a dir, no està aprovat, i que encara no ha tret la subhasta pública, i que estem expectants de com serà aquesta subhasta pública, perquè tot això, evidentment, estem parlant d'una quantitat, en aquest cas eren 500 megawatts, amb la primera fase que projectava aquesta empresa, però que l'espai, la pastilla que s'ha d'aprovar com a POEM, ens permet fins a un gigawatt. És a dir, ens permet el doble de l'exercici de màrqueting que està fent aquesta empresa. Per tant, gràcies per deixar-me explicar això del Tramuntana, perquè la teva pregunta. Fa l'última pregunta que l'ha llegit en l'aire, continuant amb això. Què ens interessa més com a país? És a dir, que no es facin aquestes grans operacions que nosaltres com a país no podem controlar, i per tant connectar-nos als monegros, i quan arriba el moment que siguem lliures, tallar i fer-nos a la nostra manera, o deixar que es facin. Te la respon? No me'n veig al cor, Voleu opinar el rest? Només deixeu fer només un apunt. Quan siguem independents, que estic convençuda que ho serem, tallar, i ja ho farem, això ara mateix, o sigui, amb el que estem assumint ara i el repte que tenim gent ara, jo crec que és millor que anem fent. Que anem fent i que anem fent i que anem fent i que no parem. I llavors ja veurem què hem de tallar. Penseu que ara l'energia també ens ve de França. A vegades el director general ens diu els electrons no ho entenen, ells no són de l'Empordà o no són de l'Alt Camp, els electrons van i venen. Per tant, ara l'energia ens ve de França, poder hi haurà una part de l'energia que ens haurà de venir del país veí, poder n'hi haurà alguna altra que ens vindrà d'un altre territori. En aquest sentit, el que necessitem és ser el màxim de sobirans. No ho serem de tot, igual que no ho serem amb alimentació, perquè hi haurà productes que ens continuaran vinguent d'algun altre espai. Per tant, el fet de ser independents ens fa que tinguem la màxima sobirania en la regulació, perquè aquest és el gran què. Quan nosaltres anem a Dinamarca, ara en parlàvem, ens preguntàvem al principi per què ens poden fer? Perquè som un estat. O sigui, de tot el que ens explicava l'Agència de l'Energia de Dinamarca, a nosaltres tot no ens venia al cap de dir això, perquè no som un estat. No ho hem fet perquè no som un estat i constantment és la llosa aquesta que tenim al damunt. Llavors, per tant anem-ho fent i algun dia algun cable estic segura que tallarem. Jo sí que vull dir, molt interessant. Jo també aspiro a ser un país sobirà, però jo crec que la clau al final l'ha donat en Pere a la seva ponència.
a vegades no és tant, que també, els macroprojectes que puguin haver-hi, sinó com es fan al territori, què es tenen en compte. Jo, permetem que et digui com a alcalde ara, jo tinc un pollo a la Vall d'en Bas, per una variant, que no la vull. No la vull. No la vull. Rotundament ho he dit per tot arreu. Què he fet? I se'm pot criticar, què he fet? No la vull. No. Què he fet? Vaig contactar amb ell fa molts anys, i ja està sobre la taula que si es fa alguna cosa ha d'intervenir un sector del paisatge. Està escrit això. També hi eres en aquell moment. I per tant arriba un punt que hem de ser sobirans i haurem de fer coses que haurem de canviar una mica la mentalitat però integrar-les. És com, a mi em passa, jo no sé a vosaltres, a mi em passa com a alcalde, d'anar a peu. Ningú vol els contenidors d'escombraries davant de casa. Ningú. No els volem. Però havíem de ser-hi. O el soterreny, no, si el soterres, la pudor... És a dir, hi ha un moment que has de fer de tot això la millor, buscar l'equilibri per ser eficients i tant de bo podem decidir-ho nosaltres, no? O sigui, això és el que hem d'aconseguir, que decidim nosaltres sobre el nostre poble territori. No depenguem, com tu dius molt bé, de ser una colònia, no? Que ja n'hi ha prou. Però sí que hem de ser prou valents per dir si necessitem energia renovable, si necessitem producció energètica, hem de fer-ho millor. I hem de fer-la de la millor manera possible. Jo, modestament, perquè si no, hem d'enviar-ho tot a Tarragona. Pregunto, Jo ara polemig també, com a ciutadà. Hem d'enviar-ho tot a Tarragona. Tot a... no ho sé. Hem de tenir en compte el paisatge i jo crec que ens hauran moltes claus. Amb això de tenir en compte el paisatge, és una pregunta que podem llançar a l'aire una mica poder pel departament parlant i per l'observatori. És a dir, una cosa que, almenys a mi, per la comarca i quasi tots els municipis, perquè com hem parlat aquest matí són municipis molt petits però molt de territori i tots encara que tinguin un nucli una mica gran sí que tenen molt espai de bosc, espai que a poc van anar cap a muntanya. Ens trobem en una agricultura actual que es basa en grans tractors i que ha anat ocupant els millors camps de cultiu, diguéssim, per poder entrar amb aquests tractors i quan no han sigut així, que hi havia una mica de... Senzillament ens hem carregat els marges, ens hem carregat tot, una gran esplanada perquè sí. Però això ha comportat, a part de també molt abandonament que hi ha hagut de masos, s'han abandonat aquelles terres que són més petites, que tenen més temps, i que el bosc una mica s'han menjant. Llavors, lligant amb la biomassa que es volia, la possibilitat de netejar, aquí apareixeran molts camps que han deixat de ser camps, que podrien aparèixer. Llavors, des de, no sé si us referent o des de l'IRTA, com s'estan portant aquests estudis, per exemple, per fer agrovoltaiques en pastura, i com això està reflectit en el que ens has presentat abans. És una mica una pregunta que tinc l'aire per tothom, perquè crec que aquí hi ha molt camí a recórrer, que és veritat que pot ser costós, però si no el comencem, d'aquí a anys estem allà mateix. Estem parlant d'un problema d'incendis, un problema que està perdent biodiversitat en el món agrícola, que no estem introduint nova pagesia amb noves formes de fer en el món rural, i a més estem parlant, sembla que sempre parlem de l'agrovoltaica en el món rural, estem pensant en agafar aquests camps i ocupar camps que s'estan treballant i que són camps fèrtils, no? No dic que no s'estigui tenint en compte, sinó que quan pensem tots i parlem amb la sobirania alimentària, patim molt per aquesta part. En canvi, tenim llocs que podrien ser una barrera en un espai que avui en dia és un risc molt gran d'incendi, més que està molt abandonat. Compatibilitzar-ho amb això s'està plantejant, s'està mirant. Llenço la pregunta per tothom. Qui vulgui. I com està revisant bé, el nivell de... Només un apunt, i ho explicarà millor l'Anna, però nosaltres com a equip, la Generalitat també, de fet des de la Generalitat participem en la Parita. Sí. Llavors, a Masbadia, que està a la talla, que és propietat de la Diputació de Girona, s'estan fent, ja es fa molt assaig i investigació, molt interessant. I com que allà la producció majoritària és a la poma,
s'estan fent estudis seriosos de comptabilitzar, o sigui, no perdre, el que dius molt bé, no perdre sol agrícola, i aleshores comptabilitzar en els mateixos camps la captació de fotovoltaica i continuar treballant la poma. O sigui, s'està fent estudis. Això jo anava més enllà, és dir, aquests ja sí que hi són, però aquells que s'han perdut, que inclús hem tingut problemes per recuperar-los, o s'han fet rompudes d'una manera discutible en molts casos, com podríem recuperar-los, aprofitar-los amb el tema de pastura. Són dos paradigmes, aquest ja el conec, però aquest altre que és una recuperació de territori, una millora no només silvícola, sinó també a nivell silvícola, que inclús permeten en alguns casos inclús recuperar antics cultius que s'han perdut i que avui en dia es podrien reutilitzar i que serien compatibles tant amb la fotovoltaica com podem amb els ramats. En aquest cas, des de l'administració, des de la Generalitat, estem intentant, a través de l'INTA, que és el que tu comentaves, fer diferents espais d'assaig. És a dir, fer assaig amb compatibilització amb ramaderia, fer assaig amb compatibilització amb camps de blat, amb herbacis, i fer també assaig amb els diferents tipus de fruiters. A Girona, evidentment, tenim els assaigs amb poma, però en altres territoris tenim assaig amb cítrics i fruita de pinyol. Per tant, per què ho fem això? Perquè abans de poder dir al sector agrícola llanceu-vos aquí, hem de tenir dades de veure com afecta. Sí que és veritat que hi ha països sud-americans, com per exemple Xile, que ens porten anys llum també d'avantatge en això i d'aquesta compatibilització de l'agrivoltaica i dels cultius, i allà funciona, però evidentment no se'ns escapa que les condicions climatològiques no són exactament les mateixes, per tant aquí hi ha un espai per treballar-hi. Tot això es fa en funció de poder donar consells o poder fer de prescriptors en el cas que calgui d'aquest tipus d'agrivoltaica. L'altra qüestió és espais recuperats a bosc i tot això, tots aquests espais. És que ara m'ajudarà a fer un enllaç amb una cosa que no volia marxar sense dir-la. És a dir, aquests espais recuperats a bosc, a les cobertes de pàrquings, molts dels espais que en Pere ens indicava, són espais d'aquests antropitzats que per tots tenen molt de valor perquè ens evitarien d'ocupar altres espais, que en aquest cas poden ser agrícoles o que poden ser espais naturals. Penseu que en aquests espais ens hi hem de posar nosaltres. I quan dic nosaltres, vull dir la ciutadania organitzada. No vindrà, si més no ara, no vindrà cap promotor a dir anem a fer una instal·lació aquí, ni en un bosc recuperat, ni en un espai agrícola en desús, ni... No, és a dir, no tenim cap tipus de projecte. Què busquen els projectistes? Busquen rendibilitat econòmica. Per tant, qui s'ha de posar en aquests espais que potser no són tan rendibles econòmicament, però que ens ajuden molt a crear aquesta sobirania energètica? L'energètica pública, i és per això que creem l'energètica pública, o bé, en aquest cas, les comunitats, les cooperatives, és a dir, les persones organitzades. Per tant, sabem de la importància, per exemple, em sembla que era en Pere que deies, clar, ens va bé, a nivell de visual, ens va bé el territori pla. Justament, a vegades nosaltres pensem en fer mosaic i en aclarir o en treure alguna part d'espais que el bosc ha anat guanyant, però clar, tenen una determinada pendent, i el primer que ens diuen els que fan projectes, pendent no, perquè és més difícil, no sé què, econòmicament no pot dir, vale, molt bé, però potser Sant Miquel de Campmajor sí que té un espai recuperat i pot crear la seva cooperativa i posar-ho justament allà en un espai que vulgui recuperar, amb una rompuda, per tant, tot això hi estem treballant, però no ens depèn que ens caiguin projectes. No, per això feia la pregunta, perquè sé que els projectes no cauran. No cauran. I us ho puc... almenys... La pregunta és... És a dir, és com parlar del model. A vegades amb la directora general d'Energia ho diguem, el model de Catalunya, i ho sempre dies, descentralitzat, distribuït, tot això democràtic, de zero. No ens el farà ningú, Els que ens venen a portar projectes els importa un pepino el nostre model, El nostre model només ens el podem fer nosaltres mateixos, és a dir, la societat organitzada. I ahir estava molt bé quan el doctor Folk interpel·lava això, a dir, municipis, hi ha un municipi alemany, del qual no diré el nom perquè el diria malament, que van començar com una anècdota i ara mateix el municipi aquell és un municipi supermega ric. Per què? Perquè va començar que si un aerogenerador, que si no sé què. Per tant, hi tenim exemples, A Catalunya tenim Tivissa,
que activista va dir jo ja estic farta que em vinguin els promotors, dic jo ja estic farta perquè és una alcaldessa, que em vinguin els promotors aquí a portar projectes. Aquest espai, el licito jo, l'Ajuntament, parlo amb qui me'l fa i me quedo tots els beneficis que d'això surtin. Bueno, estem aquí, jo crec que cada vegada més estem en aquest punt, però tots aquests espais dels quals parlem, els quals valorem i que tenen aquest concepte antropitzat que els lliga a tots, necessitem projectes en aquest espai. I aquests són els que els hi posem catifa vermella. És a dir, ja no estan amb sòl no urbanitzable. De fet, molts estan amb sòl ja antropitzat, per tant, a l'entorn urbanitzable. I és això el que ens falta per fer aquest clip. Per tant, sí que veiem amb l'agrivoltaica un futur, i si més no, els nostres companys d'alimentació i hisenda rural sí que ens ho diuen. El que passa és que abans de dir hi ha una seguretat, necessitem quantificar quina és la producció d'un fruiter, dels diferents tipus de fruiter, de les plantacions de blanc, d'altres tipus de plantacions. I el que està passant a Masbadia està passant en altres llocs de l'IRTA on es fa aquesta experimentació. Sí, no, molt breument. Quan al principi de la ponència de renovables, ara fa un parell d'anys, i quan van començar a arribar projectes que n'arribaven moltíssims, molts, o alguns, eren en zona agrícola al costat d'un polígon industrial. I posar les mans al cap i deies, si tens aquí això, poso aquí, o en una zona d'aquestes no desenvolupades. No, perquè la ponència és de sòl no urbanitzable, aquí no hi podem entrar. I llavors entenies aquesta paradoxa. Quan nosaltres ens mirem el paisatge, mirem tot. Mirem l'agrícola, l'urbà, per això hem fet, diem, prioritari aquests llocs, tal. Però la ponència només de sòl no urbanitzable. I al final acabes veient això que diu de que si no hi ha iniciativa pública i aquí Incasòl pot fer, i de manté de superfície, d'industrial, etc. Si no hi ha una iniciativa pública que tiri endavant projectes així, és veritat que les empreses, per el que estem veient, aniran a que el sol més barat. Sí, jo hi afegiria, més preguntes, el que planteja l'Oriol, i ja heu contestat molt bé, tant tu Pere com ara com Lluís, és també una... Per una banda, té una funció exemplificadora del que podria ser, i no és, però alhora apunta cap a actuació en espais marginals, els que mai hi anirà un promotor, perquè no hi sortirà rendible, però que a la llarga, si la iniciativa funciona bé, potser sí n'hi aniran. És a dir, hem vist moltes vegades, en molts àmbits, no només el que estem aquí, que a la iniciativa privada, capital, promotors en aquest cas, s'apunten al carro quan aquell carro els interessa. I hem vist moltes vegades que carros que han anat buits anys i anys, de cop i volta, estic pensant al Priorat, el que acabo de tornar fa 2 dies, ara s'hi apunten feixes que s'han de treballar a mà o amb matxo, perquè ni els tractors petits, en alguns casos, arriben. És igual, ja han invertit. Fa 20 anys el Priorat es despoblava, és a dir, es segueix despoblant, però en aquell moment era per tancar la llum l'últim que se'n vagi, un autèntic desastre. I ara es barallen per feixes petitíssimes, gairebé com aquest escenari. Que planteja l'Oriol que lliga transició energètica amb agricultura marginal, abandonada, que pot ser de cara al futur amb la que cau un interessant laboratori per moltes coses, és molt interessant. I lliga una mica amb aquests exemples que posaves, aquestes actuacions exemplificadores tipus Puigpalter, tipus reconversió de cobertes fins ara material cancerigen i que en canvi, és el que deia en Pere, no? No només canvia la coberta, sinó que no només tens energia, sinó que a sobre li dones valor i soluciona un problema, que és treure una coberta amb material cancerigen. És a dir que té moltes possibilitats per apuntar, i vosaltres que esteu en un departament en aquest sentit extraordinari en aquest punt, perquè podeu lligar sota mateix, a la mateixa casa, totes aquestes dimensions, de tenir un camp de treball apassionant. És un departament extraordinàriament complicat, també ho hem de dir, però no, al fil del que deies, amb el tema de l'amiant, per exemple, si tenim la sort de que s'aprovin uns pressupostos que ara s'estan treballant, i ho dic així perquè és veritat que a vegades la gent, els pressupostos es materialitzen en coses molt concretes i molt necessàries. Si tinguéssim la sort hi ha una partida, em sembla que són de 8 milions d'euros per canviar amiant per plaques. És a dir,
el que hem fet com a diguéssim, emergència a la zona del Baix Empordà, on va haver-hi aquella pedregada immensa que es va carregar moltes cobertes d'amiant i que ha sortit una línia de subvenció específica, en aquest cas per aquest fet climàtic, la voluntat és fer-ho amb l'Agència de Residus i amb la Direcció General d'Energia extensiu a altres territoris. I per tant tenim destinada, diguem-ho així, no perdem la confiança a fer l'últim minut, tenim destinada una partida nova justament per això, canviar amiant per plaques, i això és una gran oportunitat. I el que deies també, Joan, crec que quan l'energètica pública comenci a ocupar aquests espais, comenci a generar energia, algú altre s'emprenyarà i aixecarà les orelles. Perquè els que mai de la vida han volgut colonitzar aquests espais, diguem-ho així, perquè no era res no sé què, bueno, doncs veurem. I per tant, i també dir-vos, que això no ho he dit en el moment d'explicar-ho, però que ara mateix l'energètica pública es financia a través d'un impost a les nuclears. Per tant, hi ha un impost que s'ha creat, l'any passat vam crear un impost a les nuclears, on la meitat d'aquest impost anava destinat a aquelles comarques que quan es tanquin les nuclears als anys 30, esperem que pugui ser, evidentment patiran un desgavell socioeconòmic important, i l'altra meitat de l'impost va directe a l'energètica pública per poder fer tota aquesta feina, perquè s'han d'expropiar terrenys, s'han de comprar plaques, instal·lar-les, etc. Per tant, esperem que es musculi l'energètica i... Bé, hi ha dues darreres intervencions que si poden ser breus, sisplau. Sí, ho faria molt ràpid. A mi crec que té una relació amb l'amiant, és a dir, amb les plaques. Es va elaborar fa uns anys un producte que era l'amiant, que era molt econòmic, que s'ha plantat en una gran superfície en aquest país. I ara estem parlant d'un 2,5% de la superfície d'unes plaques que tenen una vida útil. És a dir, teniu pensat o legislat, qualsevol com a administració, què passarà d'aquí un temps quan aquestes plaques s'hagin de canviar, que tindrem un gran residu? Si em permeteu, en Xavi fa també l'última pregunta i així podeu respondre alhora, que va per la mateixa línia, no ho sé. No. En aquesta línia el que se m'ha acudit és una altra cosa, és que potser les plaques solars també hauran de ser resistents, que no les vol substituir per l'amiant perquè la bisbal em sembla que van quedar una mica malmeses. Però el que volia fer compartir més que ara és una reflexió que m'ha anat sorgint. Al llarg del matí he anat veient com anàveu explicant, anàveu desenvolupant tot un programa de millora per al país des del punt de vista energètic, des del nivell de la Generalitat, anar baixant amb els altres nivells, i que al meu entendre, i ja sospitava, però aquí se m'ha confirmat, al meu entendre és un projecte que és molt sòlid, que és molt consistent, que pot tenir mancances, pot tenir coses que es poden millorar, però que també, per la seva complexitat, requereix un temps de rodatge, d'anar avançant i d'anar-se desenvolupant. I jo vaig veient, per coses que veig per la premsa, per comentaris que fa la gent del carrer, gent que potser no segueix tant o no està tan informada en la mesura que pugui estar jo per interès de com està funcionant, de com està avançant això, que clar, d'alguna manera podria arribar a dinamitar això. No sé, des del tema del parc Tramuntana, que ja fa la pregunta que ha fet en Josep molt adequada, i m'hi hem agafat molta gent, perquè saben que intento assabentar-me una mica d'això, o parles amb gent que diu, això del parc Tramuntana, si surt a la premsa, si surt en un diari aquí, és perquè la Generalitat ja ho ha aprovat. Clar, amb aquesta frase hi ha tantes coses que per rebatre-ho necessites mitja hora de conversa de cafè que no la tens, no? O comentaris en alguns casos sospito que més o menys malintencionats, de gent que té més ressò a l'opinió pública, que està dient, és que clar, ara amb la modificació de 2021 s'estan posant s'ho estan mirant tant que això va molt més lent i que era millor tal com estava el 2019. I això és un comentari que he llegit fa poc d'algú que em sembla que és com un ecologista revingut, més aviat, que s'hi ha tornat ara fa poc.
Llavors, quan comences, i aquest i altres em van deixant anar d'altres, no? I van sortint amb altres alternatives, però és que hem d'anar més ràpid, és que no sé què. Clar, tot això a mi em fa patir una mica, i jo volia compartir una mica això de dir, ostres, ho volen fer molt bé, i s'està desenvolupant un projecte que és molt bo, però que potser a vegades és fàcilment inevitable. I no sé si d'alguna manera, si us ho heu plantejat, o si no, potser s'hauria de plantejar, i ho deixo perquè si algú vol dir alguna cosa més, com s'hauria de defensar, si és que s'ha de fer més pedagogia, si és que s'ha d'intentar desenvolupar projectes pilot que vegin que realment s'estan fent coses, que no s'està tardant tant a desenvolupar aquests projectes, aquests parcs eòlics fotovoltaics, el que sigui, que compleixen amb els requisits que poden passar amb els filtres. No sé què és el que s'hauria de fer, però... Jo això ho tinc que estar dient, permeteu-me. Recordeu que hi ha també una mini qüestió allà al fons. I m'agradaria perquè, clar, són preguntes que han dirigides com a el que està fent la Generalitat, però m'agradaria parlar com aquí hi ha hagut avui un escalat d'administracions, Generalitat, Diputacions, Consells i alcaldies. Però pot ser qualsevol escala, això. No, per això, hi ha a nivell del, per exemple, els petits que són les que... Jo a nivell d'alcaldies o a nivell inclús del Consell, aviam, anem tard? Sí, ja hi anàvem. Llavors què poden fer? Córrer i fer-ho malament i que tot fa aigües per tot arreu? O bueno, anem una mica més tard i fem alguna cosa sòlid? Perquè això no és una cosa per demà, això és un canvi que no es pot escriure parlant de la gent de 2050, però és que això és el canvi pel 2100. Si el que malmetem i fem ara malament, això ja queda. Jo en aquests moments trobo que, sense separar-ho, però fer unes bases sòlides i a més el que s'està aconseguint en aquests moments, que ojalà això que s'ha fet de l'oficina de transició, si es fes en altres àmbits de l'administració, que el país aniria com un llum, perquè això que estiguin alineades tres administracions, que treballis conjuntament i que a partir dels plans tu treballes un altre... És a dir, facilita molt tota la feina, tens una connexió directa de comunicació, que d'altra manera no la tens, i que ara els ajuntaments facilitarà molt si nosaltres podem fer com a Consell Comarcal de treballadors d'això. Aleshores, el fet que s'estigui fent bé i que al final tenim clar, perquè a més en cap moment es discuteix que el que s'està fent és per minimitzar que el que hem de produir no, estem debatent i tot, que la problemàtica que comporta ocupar el 2,5% del territori, com que s'haurà de fer, s'ha de fer què hem de fer? Aguantar estrictament. Sí, perquè els tindràs els detractors i perquè sortirà, però si es fa bé, si es fa malament, el problema és que ja no és que tinguis gent que es queixi perquè vas ràpid o vas lent, sinó que ens carregarem un país d'una manera absurda, per mi. Voleu fer un últim comentari? Un últim comentari, sobretot el tema de les plaques. És a dir, la resposta ja, la resposta és no. Encara no tenim previst com gestionarem aquest residu. L'altra part que complementa això és que la vida útil de les plaques són 25 anys i que segurament, com que no les posarem totes de cop, demà no ens aixecarem i hi haurà el país cobert de plaques, tot serà d'alguna manera esglaonat. Per tant, tindrem temps de veure com es fa el reciclatge d'aquest material. I l'altra qüestió és la tendència a l'economia circular i la recuperació de materials. És a dir, ara el que estem fent és intentar transformar, perquè avui no és el tema, però intentar transformar l'agència de residus amb l'agència de l'economia circular. Per tant, aquí hi ha un canvi de concepte molt important, que és la circularitat dels elements, la recuperació dels elements, la mineria de residus. Tenim encara una mica de marge, perquè primer necessitem engegar la transició energètica i com que la vida útil són 25 anys, després veurem a veure com fem aquest tractament de residus. Sí que és veritat que amb eòlica sí que és cert que ara mateix ja s'està arribant en el moment de canvi de generadors eòlics amb alguns parcs que es van posar al principi de tot, alguns que ja tenen al voltant d'uns 20 anys. Llavors, què s'ha acordat amb els promotors d'aquests parcs? Normalment són el que se'n diuen repotencialitzacions, és a dir, de 53 aerogeneradors d'un parc, per exemple, passarem ara a 13, perquè tal com ahir apuntàvem, seran més grans, generaran més megawatts, per tant tindran menys peus en el territori, seran més alts, i aquests aerogeneradors s'estan recuperant per poder fer instal·lacions en municipis, perquè farem un programa d'instal·lació d'aerogeneradors en municipis
que potser per un parc eòlic aquest aerogenerador ja no rendeix, però que per ajudar a la sobirania d'un municipi sí que pot ser útil. Per tant, intentarem allargar la vida d'aquests aerogeneradors i no llançar-los ja d'entrada. Això pel que fa a les plaques i per l'altra, molt bona reflexió. Els donaria per la tarda, demà al matí. Segur que sí. És a dir, això ja ho tenim claríssim. Cal molta pedagogia. Molta. I no l'hem feta. És a dir, ens hem posat a treballar i no hem fet cap tipus de pedagogia. O per això és tan important, i ho deia sincerament, és a dir, ens agrada molt que ens convidin en tots aquests espais. Intentem anar a tot arreu. Per què? Perquè segurament que vosaltres, quan sortiu d'aquí, si més no tindreu altres informacions de les que arriben a la premsa o de les que passen a la bombolla de Twitter. Penseu que de pals se'n reben per totes bandes, pels que diuen que anem ràpid, i per tant tot hauria de ser només aquest tipus de sols antropitzats, però els que diuen que anem lent, perquè clar, ara, si en els últims 10 anys es van treure exposició pública a 80 megawatts, l'últim any n'hem tret 1.800 i hi ha algú que diu, és que no superlent perquè el 30 hem d'arribar a 7.000. Bueno, clar, depèn de com ens ho mirem. Jo m'ho miro, que hem passat de 80 a 1.800 en un any. Amb la qual cosa, per nosaltres estem satisfets. No tirem coets, per què? Perquè realment tenim l'objectiu que tenim. Per tant, el vas sempre ens el podem mirar com mig ple, mig buit. Això també depèn del moment vital i energètic de cadascú de tots nosaltres. Però bé, és una mica el que dèiem. La qüestió és agafar la unitat de creuer, saber on tenim i anar-hi anant. I aquí no hi ha altra. I tu has dit, no aguantant, has dit alguna cosa així, aguantar estoicament. Nosaltres el que intentem... Pels sempre reps que m'estàs a l'administració. El que intentem és aïllar-nos una mica, és a dir, continuar treballant, intentar fer-ho al màxim de bé, tenint tots els fronts i a partir d'aquí, doncs, però sí, s'ha de fer una campanya informativa i estem treballant des del principi, doncs són aquelles coses que sempre trobes una cosa més important i realment ara comença a ser important fer aquest tipus de divulgació. Amb tot això, clar, de moment podem presentar que s'està fent i que no es fum. I tot dependrà. Els que veuen el vas molt ple ens diuen que anem massa de pressa i els que veuen molt buit ens diuen que vistos els 7.000, els 1.800 d'aquest últim any, s'ho té cada nit. Amb això hi treballem cada dia. Moltes gràcies. Jo em quedaria amb aquesta darrera reflexió, perquè és veritat que aquest debat hi és, i el de la comunicació i pedagogia també, però no puc evitar de rememorar molt breument, un segon, el que he viscut aquesta setmana. Jo vaig arribar ahir a la conferència d'en Ramon de 2 dies d'atur pel Priorat i la Conca de Barberà, i al Museu de la Vida Rural hi havia una trobada sobre el futur dels espais rurals a nivell de tot l'Estat. Doncs bé, no puc evitar de comentar-vos que si haguéssiu sentit els comentaris de lament, queixa, desesperació de molts col·lectius de l'est de l'Estat, d'aquests territoris que ens diuen aquells quants megawatts han instal·lat, Aragó, Castella-La Manxa, Castella-Lleó, etc., posant-se les mans al cap de com s'estan fent les coses, de quina manera s'estan fent, i advertint-nos que no cometeu els mateixos errors que hem comès nosaltres. M'agradaria que algú d'aquests ho sentís perquè realment us donaria la raó. Anem tard, és veritat, anem tard perquè vam estar parats un piló de temps, entre altres el nostre estudi, i d'altres, de similars, i anem tard, però ara, justament perquè anem tard, no ho podem fer malament. I per tant, moltes gràcies pels plantejaments que ens heu exposat. Han estat 4 intervencions excel·lents, molt didàctiques, molt pedagògiques, i crec que en el fons van totes en la mateixa línia. I això, tornant als laments d'aquests col·legues d'altres territoris de l'Estat que es desesperaven de com s'estan fent les coses, si ho sentissin, estic segur que us votarien encara que no poguessin. Perquè realment està a les antípodes del que ens heu explicat. Literalment a les antípodes. A mi no em preocupa massa en aquest sentit quan diu que aquells han posat 10.000 en no sé quan, de quina manera els han posat, a quin preu i quines conseqüències pagaran. Bé, en tot cas, moltes gràcies, seguim a la tarda, seguim a les 4, gràcies per la vostra atenció i seguim.